Ara sí. Bon dia a tothom. Gràcies, Miquel. Bueno, anem a començar la part d'una miqueta més farragosa de tota la presentació, perquè és la que té a veure amb números i gràfiques i aquestes coses, així que intentarem fer-ho el més amè possible i el més entenedor possible. Començar recordant que això és fruit de la feina que tots vosaltres veu fer, del temps que veu dedicar a respondre a les enquestes que us vam passar, i que és una estimació de la sensació que tenen els tècnics de què dediquen aquell el seu temps durant la jornada laboral. Comencem sense més pel més general. Ja veureu que algunes de les gràfiques ja van ser presentades en el seu moment al seminari que vam fer, i hi ha altres de noves que van sortir de les aportacions que vosaltres veu fer. En principi, sobre el 100% del temps de dedicació dels professionals de medi obert, l'estimació que fan és que el 24% el dediquen a la gestió tècnica, una mica més del 24%, el 37,2% a la intervenció directa, que seria la part més important en quant a temps de la nostra tasca, els recursos externs un 8,8%, el treball en equip un 9,1%, els desplaçaments un 9%, a les tasques administratives un 9,4% i a l'activitat de formació un 2,7%. Sobre aquesta gràfica, a banda de veure que el gruix del nostre horari laboral el fem servir tant en la intervenció directa com en la gestió tècnica dels casos, només fer esment que pel que fa a les activitats de formació venen regulades per llei, són les famoses 40 hores anuals, i per tant juguem amb aquests paràmetres, no la formació que un personalment pugui fer fora del seu horari laboral. A banda de fer el tema del temps en si, vam fer també una segona part, que era la utilitat i la satisfacció que cadascú de nosaltres tenia o pensava que tenia per les tasques que li tocava desenvolupar. En aquest sentit, vam elaborar una gràfica amb les vostres respostes, amb les que sortien les 6 variables amb major puntuació, tant en satisfacció com en utilitat. Coincideixen molt, és a dir, generalment aquelles tasques que considerem més útils són les que porten també més satisfacció a l'hora de realitzar-les. Podem veure que fins i tot el nivell de satisfacció sempre és una mica més baix que el d'utilitat, però tornem a lo mateix, això són percepcions personals i per tant sembla lògic, no deixa de ser feina, per molt que ens agradi fer-la, i per tant la considerem molt útil, però una altra cosa és que estem satisfets absolutament d'haver-la de fer, això seria una altra història. Vale? Si ens fixem una mica en les feines en concret, podríem veure també que la gran majoria, per no dir totes, tenen a veure amb el contacte personal que tenim amb els nostres usuaris, amb els nostres joves, amb la gent que atenem. Per tant, la que més valorada està és l'entrevista amb el jove, que això és el que ens va donar peu després a voler incidir una miqueta més la segona part de la nostra feina en treballar sobre les entrevistes, però també inclou les entrevistes amb les famílies, la preparació de les mateixes entrevistes, la coordinació amb els diferents recursos, fins i tot la recerca de recursos, que en un principi podia semblar que no era tan també, i finalment l'acompanyament a recursos. Entenent com a acompanyament això exactament, acompanyament. Gran paraula, acompanyament. No derivació, no aportació, no delegació, acompanyament, que és bona part de la feina que nosaltres fem. És a dir, acompanyem amb els joves, amb el seu procés. Jo estic molt content de la paraula acompanyament. És molt personal, però m'agrada molt. També havíem de veure, doncs, clar, les que menys utilitat li trobàvem i les menys satisfactòries, que també coincideixen. No sé si curiosament, però també coincideixen. I a partir d'aquí, bueno, ja veieu les que són, moltes tenen a veure amb tasques més de tipus administratiu, la gestió de l'atri, la introducció de dades al jove, la gestió de la base de recursos, els punts d'activitats, etc, etc. I després hi havia una que reflexa una mica el sentiment general
de l'eina Sabri, que bueno, no cal que us digui que portem molts anys fent-li voltes al tema, i per tant després parlarem una miqueta més d'ell. Vale? Ara anem per blocs d'activitats, allà on dediquem més temps, la gestió tècnica del cas, pròpiament entesa. Pràcticament les tres quartes parts del temps que dediquem a la gestió tècnica del cas se'n va entre la realització d'informes i la complimentació del SABRI. Això són dades. Després les podem, cadascú pot fer la interpretació que vulgui, però en principi són les dades que hem recollit de la vostra sensació. Una de les coses que ens veu dir quan vam fer el seminari és que estaria bé que no només donéssim unes dades generals, sinó que també ho poguéssim fer una mica per equips, per veure si realment diferents territoris, diferents equips d'EMOS, ocupen el seu temps de maneres diferents. I per això hem afegit sempre una gràfica nova a tots els grans blocs, per veure aviam si realment hi ha diferències significatives entre els diferents equips o no. Ui, ara m'he perdut. Ara, vale. La primera sobre la gestió tècnica del cas, aquí veureu que totes les gràfiques són similars, estan tots els EMOS agrupats, i després una última columna que és la mitjana que dona de temps dedicat pel temps. Veieu que hi ha, amb aquesta gràfica en concret, hi ha una certa heterogeneïtat i diferències importants entre el temps que els diferents equips estimen que dediquen a la gestió tècnica del cas. Vale, parlem, doncs això, podem parlar d'uns 10 punts de diferència entre l'EMO que més temps percep que dedica i el que menys. Vale. Com que del gruix de la gestió tècnica del cas sortia l'elaboració d'informes i la complementació del SABRI, vam intentar veure aviam si per equips també hi havia algunes diferències significatives. I tornem a veure que sí, que torna a haver-hi moltes diferències. Aquí la primera columna seria, no sé si es veu, sí, no? Sí, la primera columna seria el temps dedicat a la realització d'informes i la segona seria la complementació del SABRI. Es torna a veure que hi ha heterogeneïtat, que hi ha diferències importants i que les diferències més importants, curiosament, es donen en pel que fa al temps de complementació del SABRI. Que en teoria hauria de ser una cosa més homogènia i en teoria hauria de ser una cosa més general per tothom, però veiem que entre diferents equips hi ha diferències significatives. Sí? Vale. Com que no cal que us digui que el tema del SABRI és un tema recurrent i que surt permanentment en qualsevol discussió o no discussió, si posem dos tècnics de medi obert a fer un cafè ja sabem pràcticament de què acabaran parlant. Vale? I per tant vam dir, bueno, doncs anem a veure aviam si això és un tema general, si no ho és, i ens vam trobar que era una de les variables de qualificació més dispersa entre diferents equips. És a dir, el sentiment general que cada un pugui tenir al voltant de si és més o menys útil o més o menys satisfactori, en el moment que ho poses per equips el tema canvia molt, i creiem que aquesta és una dada bastant significativa, perquè a l'hora d'abordar qualsevol estudi que es vulgui fer o qualsevol valoració que es vulgui fer, està bé veure que diferents equips ho valoren de manera diferent. Aquí ho veieu, la percepció d'utilitat i satisfacció, doncs hi ha diferències importants. És cert que amb tots els equips, pràcticament en tots els equips, la satisfacció és inferior a la utilitat que se li dona, però també és cert que la utilitat que se li dona doncs va des de molt poca utilitat o poca utilitat fins a una utilitat important. I això ens donarà peu després a elaborar alguna de les propostes que més endavant us citarem. I no parlaré més del SABRI de moment. Pel que fa a la intervenció directa, ho prometo. Bueno, no, ho intentaré, si més no ho intentaré. Perquè fa la intervenció directa, aquí sí que veiem una dada que és absolutament significativa, és a dir, pràcticament el 25% del temps que dediquem a la intervenció total se'n va amb les entrevistes. Vale?
arrel d'aquesta gràfica i altres coses que vam anar valorant, us torno a dir, és per això que vam dir, escolta, hem de parlar de les entrevistes, perquè és evident que amb un col·lectiu tan gran com som nosaltres, amb un col·lectiu de formacions tan diverses i amb tantíssima experiència acumulada, hi ha dues coses que queden molt clares. Primer, que ningú passarà d'una entrevista igual que l'altra, i segon, que tot aquest saber acumulat que queda por ahí s'ha de buscar una manera de compartir-ho per enriquir-nos entre tots, que és una mica el que finalment busquem. Si ho mirem per equips, veiem que, tot i que hi ha una certa heterogeneïtat, no arriba tant com a la gestió tècnica del cas, i ens situem doncs, pràcticament cap allà un terç del nostre temps, per sobre d'un terç del nostre temps, va a la intervenció directa. És cert que no podria ser d'una altra manera, i és cert que si fos d'una altra manera hauríem de començar ja per pensar que hi ha alguna cosa que no estem fent bé, perquè treballem amb persones, perquè treballem amb joves que han tingut un problema, que han vingut, que ens venen a buscar a nosaltres d'una banda per un tema judicial, evidentment, si no, no vindrien, però d'altra banda buscar una mica d'orientació, recolzament, acompanyament, posem la paraula que vulguem, però que al final el que ens trobem a l'hora d'haver de fer complir una mesura de justícia juvenil que no és privativa de llibertat, és tenir present que davant tenim una persona amb la que hem de treballar permanentment. Per tant, podríem dir, la intervenció directa ajuda més? Perfecte, ja anem bé, ja anem bé. Després ja veurem si s'hauria d'augmentar o potser no tant, i les maneres que tenim d'optimitzar. Però en principi la primera valoració seria, el camí és aquest, primer encert, bien. Vale, abans de posar l'altre. Una de les coses importants que ens veu dir el seminari, que ens va fer reflexionar molt, és que dins dels apartats de la gestió tècnica del cas i de la intervenció directa, dèieu, és que hi ha algunes de les coses que dieu que tant poden ser gestió tècnica com intervenció directa. Llavors, recollint això, vam dir, home, doncs és veritat, vam presentar el qüestionari amb una categorització que nosaltres vam fer i que podia ser modificada. Evidentment, el que no podíem fer en aquell moment de l'estudi amb el que estàvem és dir, doncs ara anem a passar un altre qüestionari modificant-ho. I vam dir, bueno, com ho podem més o menys solventar aquest tema? Bueno, doncs vam dir, aviam, la preparació d'entrevistes és gestió directa o és gestió tècnica del cas o és intervenció directa? I l'assistència als actes judicials? I la preparació de les entrevistes? I, bueno, doncs, ja que estem valorant, anem a ajuntar aquests dos grans blocs, el de la gestió tècnica del cas i el de l'intervenció directa, i anem a veure, aviam, si amb això el tema s'iguala una miqueta. I realment sí. És a dir, les diferències que hi ha entre equips, quan ho valorem per separat, queden molt, molt, molt reduïdes quan diem, escolta'm, si considerem gestió directa, gestió tècnica del cas, intervenció directa, a on anem? Doncs anem a dues dades que són molt significatives. Primera, que anem a dos terços del nostre temps, voltant del 60, 62, 58, i segona, que realment no hi ha diferències molt significatives entre els diferents equips. Veiem que si la mitjana dels tècnics és del 61%, estem parlant de 3-4 punts amunt i avall, que com que parlem de percepcions no seria significatiu. Anem pels recursos externs. Un altre dels temes que surt ben valorat tant a utilitat com a satisfacció. Aviam, ara, vale. Jo ho tinc tot desordenat, però ja sóc així jo. Ja m'heu vist a la foto d'abans. Semblo molt formal, però després a l'hora de la veritat. Bueno, la gran majoria del temps que dediquem als recursos externs se'n va a la coordinació amb els recursos. Que això vol dir visitar-los, que vol dir fer els contactes telefònics, que vol dir anar treballant permanentment amb els diferents responsables dels diferents recursos, que ja sabeu que aquest àmbit de lo social és molt volàtil també pel que fa a les persones que hi treballen. No? Potser nosaltres no tant, que portem molts anys treballant aquí, com a mínim alguns portem molts anys treballant amb això,
però sí que ens trobem que serveis socials canvia molt de gent, que allà es canvia molt de gent, llavors és permanentment el poder dir la gent de la Creu Roja canvia i és tornar una altra vegada a fer la coordinació, a buscar-te una mica la vida, estar permanentment en contacte, i això se'ns emporta una bona part del temps que dediquem a la gestió de recursos. Per equips, existeixen petites diferències. ¿Vale? És cert que estem parlant de no arribar a un 10% de la nostra feina, però sí que es veuen diferències que ens poden fer pensar que es poden fer les coses de molt diferents maneres, perquè és evident que tothom ens hem de coordinar amb recursos, però també és evident que hi ha gent que ha de dedicar menys temps. Home, seria bo que aquesta gent que hi dedica menys temps, entenem que s'hi dedica menys, no és perquè treballi menys, sinó perquè ho fa millor. Llavors aquesta idea és de dir, anem a compartir, aviam com cadascú s'ho manega, per dir, escolta'm, aquestes coordinacions que hem de fer permanentment, com les tenim estructurades, com les posem, per anar a afegir això, saber col·lectiu, a tot això que quedem, que tenim nosaltres al nostre territori o tenim a les nostres taules. El treball en equip. Aquí hem de fer una salvetat. Quan vam passar l'enquesta no parlàvem exactament de treball en equip com tal, i això és una cosa també que ens veu fer veure. Era una mica dir, aviam, com que la tasca del tècnic de medi obert és bastant solitària, que no vol dir que no ens podem trobar i que podem tenir, però essencialment és una tasca personal, solitària, la fas tu sol, individual. Llavors vam dir, escolta'm, no parlem estrictament del que es pot considerar un treball en equip, sinó parlem només de quan el tècnic no està sol. Evidentment en àmbits professionals. Vale? Sí, clar, vull dir, cadascú decideix si vol estar sol o no estar sol, és un tema. Parlem de professió. Quan el tècnic no està sol, amb qui està i quina utilitat i quina satisfacció treu d'aquest poder treballar amb altres i a què dediquen una mica els tècnics aquest temps amb el que estan reunits en diferents àmbits. Allò de, a què dedica el tiempo libre? No. Això seria... ¿vale? Bueno, llavors vam veure que el gruix pràcticament del que treballem això se'n va amb les reunions d'equip. El que diem les reunions de cada un dels EMOS. La qual cosa ens permet també fixar un punt per més endavant, per a l'hora de valorar, per fer plans de millora, de dir, bueno, realment aquestes hores, aquest temps que passem en reunió d'equip, fins a quin punt li traiem tot el suc, fins a quin punt ens ajuden o fins a quin punt realment l'única cosa que fan és robar-nos temps. Això són temes per la reflexió que aniran quedant. Vam veure també que per equips hi ha diferències. Hi ha diferències, bueno, que si parlem d'un 9% de mitjana de tècnics, doncs dos punts amunt, dos punts a dalt, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, i aquí no parlem d'utilitat i satisfacció, parlem d'estimació de temps real que vosaltres heu dit, la qual cosa ens fa pensar també que hi ha equips que es reuneixen més i equips que es reuneixen menys. Doncs una cosa més a compartir, és a dir, el temps aquest que dediquem li traiem profit o no li traiem profit. Anem a un dels temes estrella, diguéssim, els desplaçaments. Aquí nosaltres tenim una cosa que és una obvietat absoluta, però que des d'aquí volem remarcar, és a dir, els desplaçaments són inherents a la nostra feina. La nostra és una feina de territorialitat, és una feina de territori, és una feina de moviment, és una feina d'anar a buscar allò que no trobem i obrir les portes perquè ens vingui a veure allò que està mig perdut. Per tant, des del saber que això és irrenunciable, absolutament, sí que la idea és dir, bueno, anem a intentar optimitzar-ho, anem a intentar millorar-ho. I d'entrada vam dir, bueno, doncs anem a veure aviam per equips com està el tema. Aquí veiem que les diferències no és que siguin significatives o no, és que són brutals.
i tenen a veure amb moltes coses. Després parlarem si hi ha seus, si hi ha subseus, si tenim accessos, si no tenim accessos, lo gran que és el territori, les comarques que tenim, no només lo gran que és el territori, sinó la comunicació que hi ha interterritorial. La gent del Vallès està molt, molt sensible amb aquest tema, perquè realment penses que el Vallès està molt ben comunicat, sí, però per anar d'un poble a un altre potser has de passar per Barcelona. Ja no parlem de la gent de Lleida, que té fins a la Vall d'Aran, fins al Viella, que s'han de desplaçar en algun moment. Una de les coses que hem vist també, i que no surt amb aquestes gràfiques perquè no l'hem pogut recollir, és que no és només un tema d'equips i territoris diferents, sinó que dins dels mateixos equips hi ha unes diferències molt grans entre el temps que dedica un tècnic i el temps que dedica un altre. És evident que si anem a lo més, diguéssim, a lo més proper, doncs M1, que estem ubicats a la Ciutat de la Justícia, la persona que porta Hospitalet, quan posa un peu fora del despatx, ja està al seu territori. La persona que porta Gràcia, doncs té un desplaçament més llarg. Passa amb l'M5, doncs imagineu el que passa amb la gent de Lleida, la persona que porta Lleida o la persona que porta Viella. O amb la gent de Girona, la gent que porta el mateix Girona o la que està a l'Empordà. És una mica, anar una miqueta més enllà, aquest és l'únic que hem d'anar una miqueta més enllà del que és estrictament territoris. Les tasques administratives. Les tasques administratives és la gran estrella d'aquelles coses que poc ens agrada i poca utilitat li veiem. Vale? Si ens fixem en les tasques administratives, veiem que pràcticament tot s'ho menja la introducció a la base de dades del Jovo, la introducció de dades, la gestió del portal de l'Atri i els fulls d'activitat. Algunes d'aquestes tasques no es fan a tots els equips, que aquesta és altra de les coses que s'han de posar sobre la taula. No tots els equips fan les mateixes tasques administratives i evidentment per això no tots els equips dediquen el mateix temps. Però el que sí que és cert és que se'ns menja una part de temps. I que si ho veiem per equips, també hi ha diferències significatives. És a dir, parlar de 3 punts de diferència al voltant de la mitjana amb unes tasques que en teoria han de ser comunes per tothom, ens posa sobre la taula que potser aquelles coses que donem per ben entès que són comunes potser no són tant, i tornem a lo mateix, amb la idea de dir, doncs anem a buscar aquella gent que menys li costa, que més content està i que menys temps dedica, per veure aviam com ho fa, perquè tothom ens podem aprofitar d'aquesta saviesa que posem a sobre la taula. Ja finalment, espero no estar enrotllant-me massa, no demanaré que digueu ni sí ni no. Anem a lo que és la formació. Partim de la base que aquesta formació, ja diem, ve regulada. I és un dret laboral, són 40 hores de formació l'any. Amb aquestes són les que comptem dins de la gestió del nostre temps. És curiós, malgrat això, que hi ha moltes diferències. Diferències importants amb allò que en teoria no només és un dret sinó també és una obligació. A l'hora de valorar-ho podem valorar 100.000 coses diferents, però el que sí que és cert és que hi ha diferències. Això és un tema d'estudi evident. I finalment, dins de la formació, una de les coses que van sortir al seminari i que vam veure que tothom posava molt èmfasi i estava molt capficat amb aquest tema, és entre diferenciar el que podia ser la formació obligatòria i la formació una mica de lliure elecció de cadascun dels professionals. Llavors vam dir, doncs, bueno, ja que tenim les dades, anem a analitzar-ho, aviam què és el que sortia. I veiem que el grau d'utilitat, que diem, aquí la primera columna seria la formació obligatòria, la segona la lliure elecció, veiem que tothom valora com a més útil la formació de lliure elecció, tothom ho valora com a més, ho troben com a més útil, i també com a més
satisfactori. Aquest és un fet que és només per posar-lo a sobre la taula, és a dir, no estem aquí, jo no estic aquí per valorar com s'han de fer o s'han de deixar fer les coses, però sempre per posar-se les coses sobre la taula. És a dir, el que heu dit al col·lectiu de tècnics, pràcticament tothom, pràcticament tots els que heu participat, és que hi ha una certa aposta per dir, escolta, volem també poder escollir una mica aquelles coses amb les que volem formar-nos i ja està. Aquestes dades, torno a insistir, són percepcions, la percepció que vosaltres mateixos teniu del temps, la utilitat i la satisfacció de quines són les coses que feu durant el dia a dia. Ha sigut una tasca molt engrescadora, molt divertida, molt feixuga, però que d'alguna manera és fer una foto, i la idea era dir, fem una foto no només del que ens sembla que és, sinó del que ens sembla que el col·lectiu per on es mou i quines són les coses. Això ens ha donat peu després a treballar i a elaborar les propostes que després el Miquel us explicarà, però sobretot un tema que jo ja personalment sí que m'agradaria posar sobre la taula és dir, escolta'm, hi ha moltes coses que tenim en comú, moltes coses que tenim en comú, moltes maneres de fer que són generals al tot el col·lectiu, i després hi ha altres que no ho són tant. Com que parlem d'un col·lectiu bàsicament individual, és evident que ni s'ha de pretendre, ni és bo pensar que tothom ha de treballar igual i ha de dedicar el mateix temps a tot, però el que sí que és cert és que cadascú de nosaltres, al llarg dels anys, amb l'experiència, amb la feina, ha anat assolint recursos, ha anat assolint dinàmiques de feina que li permeten treballar cada dia una mica millor. I això és una pena, quasi és un delicte, no diria pecat perquè seria un altre àmbit, però gairebé és un delicte que es quedi en l'àmbit de lo personal. Que diguem, el Miquel o la Cati o el Quim o qui sigui, és que treballen d'una manera i cadascú de vosaltres va fent i no ho posem en comú. Perquè estic segur que moltes de les coses que jo particularment faig a la meva feina es poden fer millor. I la manera de fer-les millor és poder tenir contacte amb les persones que treballen amb allò, amb el que jo treballo, i que tenen una experiència acumulada que m'enriquirà segur i em farà evolucionar permanentment. I vull pensar que si això em passa a mi, ens pot passar una mica a tots. I per tant, prescindint de lo que la comissió digui després o deixi de dir, perquè això és un tema absolutament meu, que sé que és compartit per molta gent, no ens quedem a les nostres taules, no ens quedem als nostres territoris, no ens quedem amb les nostres feines, no ens quedem amb això. Compartim-ho. No només perquè les coses compartides són menys feixugues, no només per això, sinó perquè realment acumuleu una quantitat d'experiència, de saber, que si la posem en comú, se'n beneficiarem tots i fonamentalment allò que és l'eix central de la nostra feina, que són els nanos pels que treballem. Fins aquí.